Casa Empordà de Figueres acull una exposició d'homenatge a l'escriptora Maria Àngels Anglada. El col·lectiu Art Viu ha posat en relació els textos d'Anglada amb obres d'artistes com Josep Maria Metlla, Anna Astorga, Glòria Bassols, Teresa Bosch, Montserrat Cofí, Imma Figueres, Carme Porqueres, Manel Puig, Radu Adrián Puiu, Gemma Romero, Pilar San Juan, Adrià Siurana i Daniel Lleixà. La inauguració introduïda per la historiadora Blanca Salarreig ha comptat amb música i poesia. Tot al voltant de llits d'herba vetllaven gegants molt benignes, roures d'altíssimes veles, el vent hi cantava i el bru rossinyol. Art Viu és Anglada, es pot visitar fins al 22 de març cada dia fins a les 6 de la tarda, dissabtes fins a les 5 i diumenges només fins a les 2.